Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Un dia més amb tots vostès i volem agrair-los i estos dies encara més que estiguin ahí, a les seues cases, i esperem que aquest programa servisca per a entretindre-los i també per a donar-los informació, perquè ja saben que durant estos dies, des del decret del Govern Central, ese Real Decret, amb el confinament a casa, l'estat d'alarma, nosaltres estem fent cada dia pues, especials coronavirus, per dir-ho d'alguna manera, en qüestions relacionades amb el que ens, la realitat que vivim a partir d'estos moments. Anem a començar amb una entrevista que ha realitzat el nostre company Enrique Bodí al portaveu del govern de Gandia, José Manuel Prieto, per a parlar de les mesures. Anem a actualitzar aquestes mesures que s'han pres, però sobretot, per exemple, el tema del pressupost municipal que s'ha hagut d'adaptar a les circumstàncies generades en aquesta pandèmia del coronavirus. Escoltem i veiem aquesta entrevista. Durante estos días en los que se ha declarado este estado de alarma, es necesario, como no, anar, pues eso, contar con los protagonistas de cada jornada. En este caso, contem así en la presencia de Telesafor, del portaveu del gobierno local. Estem parlant en José Manuel Prieto. José Manuel, buena vesprada. Hola, buena vesprada. Señor Prieto, estem parlant de que s'ha iniciat per part de forma extraordinària de l'Ajuntament de Gandia una qüestió d'atenció telemàtica per intentar pues, pal·liar, suplir aquesta carència de funcionaris perquè, evidentment, no és el moment d'estar allí de forma presencial, sinó d'iniciar aquest teletreball. En aquest sentit, quines són les cridades que està rebent? Quantes cridades ha rebut ja l'Ajuntament, ja sigui en crides telefòniques o de qualsevol altre mitjà? Quantes són les cridades que ha rebut l'Ajuntament? I, sobretot, aquest tipus de cridades, a què responen, José Manuel? Bueno, nosaltres ja abans de la declaració de l'estat d'alarma vam implantar no solament el teletreball dels quasi 700 empleats públics de l'Ajuntament de Gandia, sinó l'assistència a tots els ciutadans per a que sentiren en aquests moments prop a l'administració a través del telèfon o del correu electrònic. Tenim a tots els nostres empleats públics, a pràcticament el 80% dels nostres empleats públics teletreballant des de casa, garantint primer la prestació dels serveis de l'Ajuntament de Gandia, que no separe la maquinària que va funcionar la ciutat, però que en aquesta situació tan excepcional doni resposta i faça sentir a prop a l'administració a tots els ciutadans amb necessitats. Parlem de les 300 cridades que teníem dilluns, avui dimecres ja podem dir que tenim aproximadament 800 telefonades dels nostres ciutadans i pràcticament 120 correus electrònics que fan referència pràcticament en un 70% a qüestions de serveis socials o en un 12% a consultes diverses sobre seguretat o també oferiments. Tenim a molta gent que està telefonant a l'Ajuntament de Gandia posant-se a la nostra disposició en tots aquests dispositius que tenim en marxa, perquè sabeu que a l'hora que teletreballar també hem intensificat aquests serveis essencials amb un dispositiu a domicili en col·laboració amb Creu Roja, on garantim que els medicaments o la compra essencial i bàsica arribi a les persones que més ho necessiten o a les més vulnerables. Senyor Prieto, evidentment, no tots els funcionaris poden treballar, ni moltíssim menys. Estem parlant de qüestions com, per exemple, serveis bàsics, el tema de neteja, el tema de servei de parcs i jardins. Aquest tipus de qüestions, com estan en la cosa? No tots poden teletreballar, evidentment. Els serveis presencials ja compten, des d'abans de la declaració de l'estat d'alarma i de les mesures de recomanació de protecció de tots els equips de treball, ja compten amb equips de protecció individual. Els vam dotar tant als agents de policia local o als empleats públics que estaven en atenció directa al públic com a través de les nostres contractes en els serveis de les grans contractes de la ciutat que continuen funcionant aquests dies, per exemple, neteja viària o jardins. En aquest moment el que tenim és un reforç d'aquells serveis que són imprescindibles. Estem reforçant el servei de desinfecció i hem reduït altres serveis per a poder redoblar aquests, per exemple, el de voluminosos, el de retirada de voluminosos i de trastos s'ha reduït per a poder redoblar el de desinfecció, perquè en aquest moment la prioritat era, alhora que l'atenció d'aixòs serveis essencials i d'aixòs serveis mínims, el reforç de tot allò que permet desinfectar de restes de possible Covid-19 en l'espai públic tots els racons de la ciutat, i per això estem passant per tots els carrers. Hi ha un redoble de determinats esforços, alhora que, evidentment, també una intensificació de dispositius com el de seguretat.
És evident que, i coneguda, la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia en ixe, pues, estem arrastrant un fort deute local. En aquest sentit, i sobretot després d'aquestes mesures que ja, pues, aquest primer paquet de mesures que ha aprovat i ha anunciat l'Ajuntament de Gandia, en aquest sentit, ixe deute puga inclús disparar-se per culpa d'aquesta situació extraordinària per culpa del coronavirus? Estem en una realitat nova i els esdeveniments són tan canviants que estan imposant una nova manera de veure les coses. L'ortodoxia pressupostària o l'estabilitat financera amb què se regia el criteri d'organització i de funcionament de les administracions d'abans d'esta emergència sanitària i d'esta crisi del coronavirus no té res a veure amb la forma de treballar de les administracions públiques ara. Necessitem ficar molts recursos i després, i en companyia de la gestió de la pandèmia, molts esforços econòmics damunt de la taula, pressupostaris també, per a poder acompanyar a totes les persones que siguen vulnerables i que la seva situació s'hagi agreujat a causa d'aquesta emergència sanitària, però també a totes les famílies que van a quedar-se sense recursos, a totes les persones que puguen haver-se quedat sense feina o estar incloses dins d'un expedient de regulació temporal d'ocupació. Per què no també a tot el sector productiu que en aquest moment, amb la paralització, amb la pràctica paralització de l'activitat de la ciutat, ha vist també parar-se l'activitat econòmica i el flux d'ingressos. Tot això necessitarà un esforç titànic de reconstrucció des dels comptes públics i les administracions hem de liderar aquesta gran reconstrucció alhora que la gestió de la pandèmia, però sobretot en la post-emergència sanitària, per a fer front a les enormes conseqüències que segur va tindre socials i econòmiques la paralització de l'activitat que suposa la contenció de l'epidèmia. Aleshores, no té sentit parlar d'ortodoxia pressupostària o d'estabilitat financera, perquè fins i tot hi ha les institucions europees, que eren les que més respectaven els compromisos de dèficit, estan parlant de poder endeutar-se per a poder injectar diners públics a les arques privades i a totes les persones, empreses o autònoms en dificultats, per a poder superar aquesta situació. I nosaltres ho haurem de fer, i haurem de demanar fer-ho, i sens dubte ho farem davant de les institucions pertinents per a que canvi el marc legislatiu que s'hagi de canviar per a poder fer front a aquesta situació nova, inèdita, sense dubte, especialment si, com l'Ajuntament de Gandia, hem fet els deures i podem presumir d'haver fet els deures com a aval d'una bona gestió que ens permeta ara tindre més pulmó per a poder suportar les conseqüències d'aquesta crisi. Una d'aquestes mesures, senyor Prieto, que estava comentant també, és aquesta exoneració per part d'aquells titulars que estan en aquests moments en lloguers municipals de vivendes socials. Aquesta qüestió és també important i ha donat un pas endavant l'Ajuntament en aquest sentit. Sí, nosaltres, en companyia de les primeres mesures, és un primer paquet i en vindran més mesures econòmiques i fiscals que hem pres per a la contenció de la pandèmia del coronavirus i especialment de les seues conseqüències. Hem pres també mesures quant a els habitatges o els titulars i inquilins d'habitatges de titularitat municipal. Respecte de taxes i tributs, ja sabeu que hem suspès tot el que és el cobrament de les taxes i dels preus públics amb devolució de diners o amb retorn, amb una compensació per a l'ús futur d'aixòs serveis en quant es puga, perquè hem de tindre en compte que tots els serveis públics estan absolutament paralitzats, com també ho estan les tramitacions, i hem demanat a la Diputació de València que els tributs o les taxes que no depenen de nosaltres, per exemple, vehicles o guals o l'impost d'activitats econòmiques a l'Estat, no es cobre fins que no es tinguin les condicions per a poder cobrar-se, o en el cas de l'impost d'activitats econòmiques, que es faci una exempció absoluta en guany, perquè les empreses no estan en situació de poder afrontar aquests pagaments degut a aquesta crisi del coronavirus. Quant als habitatges, el que hem fet senzillament és exonerar als inquilins, almenys en el període d'emergència sanitària, del pagament del lloguer, perquè parlem de situacions de vulnerabilitat, d'una merma d'ingressos que agreuja encara més aquesta situació de vulnerabilitat, i el menys que podia fer l'administració és estar del costat de totes les més de 200 famílies que estan vivint com a inquilins en habitatges de titularitat municipal. L'incendi de Marxuquera, diverses danes, el temporal Glòria, ara el coronavirus, jo no sé, són tantes qüestions extraordinàries que ha hagut d'atendre este govern en la passada legislatura i en esta. Com estan rebent, com estan portant a terme esta nova gestió d'esta crisi una vegada més extraordinària? Malauradament, el drama de l'incendi de Marxuquera o els últims temporals amb moltes conseqüències econòmiques, este hivern, sense anar més lluny, dos temporals amb greus conseqüències econòmiques, ens ha fet prendre decisions més prompte i amb molta serenor i amb molta fermesa, perquè ja sabem de l'experiència de la gestió de les emergències que hem d'anar reaccionant als esdeveniments molt canviants en situacions
tan dramàtiques com en aquest moment la de la pandèmia del coronavirus. L'experiència en la gestió de les emergències ens va fer, abans de la implantació de l'estat d'alarma, anar decretant el tancament d'instal·lacions municipals, d'espais públics, de recintes esportius i, en la mesura del possible, anar paralitzant l'activitat per a afavorir aquesta disciplina social i aquest confinament, que en aquest moment hi ha falta de vacuna, és la millor vacuna contra la pandèmia per a evitar la transmissió o els possibles nous contagis. La gestió de les emergències, ja dic, que ens fa prendre decisions ràpidament, però decisions segures, perquè comptem amb l'aval de totes les forces de seguretat i amb el reforç, per exemple, estos dies de l'exèrcit de terra en tots els dispositius posats en marxa. Totes les emergències no són iguals, però en totes hi ha alguns paràmetres que són compartits. Per exemple, garantir la seguretat i la salubritat, la salut pública dels nostres ciutadans en aquest moment tan complicat, coordinar els dispositius de seguretat i, alhora que fermesen les decisions, també una imatge de serenor des de les institucions públiques per a que aquesta transmissió de decisions es faci alhora que d'una manera transparent, també d'una manera eficaç, per a garantir el bé general en aquest moment, que és el de la salut i la seguretat de tota la nostra població. Senyor Prieto, ja a nivell individual, com a persona, com va aquest maleït confinament que estem tenint tots així a casa? No és el més complicat, un confinament. Va bé, jo crec que és un deure cívic i alhora un deure moral de la societat com a exigència en aquest moment de disciplina social que hem de respectar, i ara ja que a falta d'una vacuna eficaç, el que tenim en aquest moment com a millor vacuna és el confinament social, la disciplina, la contenció social, quedar-nos a casa i en aquest deure cívic acomplir amb les instruccions de les autoritats sanitàries per a la contenció de possibles nous contagis i l'expansió de la pandèmia. Jo crec que en aquest moment el que ens correspon és obeir a aquestes instruccions, però sobretot fer-ho alhora que amb certa fermesa també com a un acte de generositat, com a protegir-nos nosaltres per a poder protegir a la resta. I ahí el paper més important el tenim els joves, perquè podem ser, sense saber-ho, portadors de la pandèmia i contagiar els col·lectius més vulnerables. Per això l'acte de retracció és també un deure cívic i una exigència moral. I als que estem acostumats a estudiar a casa o a escriure llargues temporades en solitari, el confinament no ens és estrany, però no és la situació més complicada en aquest moment. Jo me fico en la pell dels contagiats, de les persones que hagin pogut afrontar la pèrdua de vides humanes, que és el més terrible en aquest moment, i aquest dolor inabastable sí que té conseqüències per a la vida i el desenvolupament vital de les persones. El confinament no. El confinament és tal vegada la tasca més senzilla i la més eficaç en aquest moment. Senyor Prieto, agrair-li com no la seva presència aquí a Telesafor i desitjar-li, no només a vostè, sinó a tot el govern que vostè representa, poc treball i molta sort en aquesta crisi que estem patint tots del tema del coronavirus. Gràcies per tot. Jo un últim missatge, un missatge de confiança. Entre tots anem a eixir d'estes i tots posem de la nostra part i del que s'espera de nosaltres, i sobretot un missatge d'esperança, d'estar a l'alçada del repte del que s'espera de nosaltres en aquest moment, que és a l'hora d'aixa contenció social el que les generacions que estem vivint aquesta situació inèdita sapiguem estar a l'alçada del repte i del que s'espera de nosaltres, i amb aquesta seguretat i amb aquesta fermesa n'estic convençut que sabrem sobreposar-nos a aquesta adversitat com ens hem sobreposat a moltes altres en la història. Gràcies. Seguim i anem a centrar ara la nostra atenció al col·lectiu de podòlegs de la Comunitat Valenciana, i és que des del Col·legi de Podòlegs de la Comunitat Valenciana, a través de la seva presidenta, Maite García, s'ha fet una petició a la Conselleria de Sanitat per al tancament imminent dels centres de podologia de tot el territori valencià per diversos motius. Per exemple, sobretot, principal, frenar la corba de contagis i la no disponibilitat de mesures i equips de protecció que s'han donat als que treballen en primera línia en aquests moments. Però també, per aquests motius, molts podòlegs han decidit tancar la seva clínica, el seu negoci particular. Però hi ha un problema, perquè amb aquesta ordre del Real Decret del govern central de Madrid indica que aquests establiments poden estar oberts. Això que suposa que estiguen indefensos davant a l'hora de poder accedir a mesures establertes per al govern central. Així és que es demana que, per favor, s'incloguin aquests establiments en aquesta ordre de tancament. Escoltem el resum d'aquesta petició a través de la presidenta del Col·legi de Podòlegs de la Comunitat Valenciana, Maite García.
Solicitamos el cierre inmediato desde el Colegio Oficial de Podólogos de la Comunidad Valenciana, en conjunto con el Consejo, al Ministerio y a nuestra Consejería, de todas las consultas de podología, con la salvedad de que puedan atender a urgencias si lo precisen para no colapsar el sistema público. Por cuatro motivos. Uno, no podemos garantizar la seguridad de nuestros pacientes. Dos, no tenemos material de EPI suficiente. Tres, la restricción de movimientos dificulta que se pueda atender a pacientes. Y cuatro, el hecho de que no se haya considerado el cierre desde el Ministerio no permite a casi el 90% de nuestro colectivo acogerse de una manera clara y concisa a ningún tipo de ayuda. Ustedes nos prometieron que no nos iban a dejar atrás. Nos están dejando atrás. Por favor, cierren nuestras consultas. Por otra parte, quiero darle las gracias a todos los colegiados que han cerrado de forma voluntaria y responsable todas sus consultas para favorecer al no contagio. Volem parar ara atenció a l'àmbit judicial, i és que els serveis jurídics en el Palau de Justícia de Gandia també s'han vist, com no, afectats per aquestes mesures de confinament a casa per a fer front, per a evitar i frenar en la mesura del possible nous contagis de coronavirus, del Covid-19. La nostra companya, Marina Vallès, ha xerrat, ha fet una entrevista a Juan Antonio Navarro, jutge degà de Gandia, per a analitzar aquesta situació inèdita que també ha afectat al Palau de Justícia de Gandia. Aportem al nostre magazín de Telesafor nous testimonis al voltant de la crisi generada per el coronavirus. En aquest cas saludem al jutge degà de Gandia, Juan Antonio Navarro. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, senyor Navarro, en primer lloc, vull preguntar-li com s'encontra vostè i el personal que treballa al Palau de Justícia de Gandia. Com estan? Pues gràcies a Déu, esto s'encontrem bé. No ha hagut ningú contagi de moment i desempenyant les activitats que com a servicis essencials i mínims es van establir en el decret declarant l'estat d'alarma. Senyor Navarro, la Conselleria de Justícia ha començat a aplicar mesures de protecció en els jutjats de tota la Comunitat Valenciana. Què s'està fent en el cas del Palau de Justícia de Gandia? A veure, com a mesures de protecció, el dilluns, el primer dia de la vigència com a dia hàbil de l'estat d'alarma, es van remitir uns mitjans de protecció individual com a mascarilles, guants i gels desinfectants. També després es van instal·lar alguna mampara de plàstic mòbil i aquests mitjans de protecció individual han anat acabant-se. Aquest matí m'han dit, es va fer el dilluns una altra petició, aquest matí m'han dit que ha arribat molt poqueta cosa, però esperem que en les pròximes hores pues, arriben a tres mitjans de protecció individual. Uh-huh. Això li anava a preguntar, és suficient? Són suficients aquests materials que estan aportant-los per a poder protegir-se vostès i les persones que puguen anar al Palau de Justícia? Evidentment, el que estan enviant no és suficient per a la gent que està actualment desempenyant aquests servicis essencials o servicis mínims. Però pues, estem guardant unes mesures de precaució com poden ser unes distàncies mínimes de seguretat i utilitzant altres elements que n'hi ha actualment en el que són les dependències judicials pues, per evitar ningun tipus de contacte directe en la gent que puga entrar a lo que és les distintes sedes judicials de Gandia. Uh-huh. Vostè ho marcava fa un moment, estan fent uns serveis mínims. Com es tradueixen aquests serveis? Com estan organitzant-se vostès, tot el personal funcionarial? Entenc que alguns treballen telemàticament des de casa, altres en el propi palau. Com s'han organitzat? Sí, mire, li ho explico. A raïs del decret de l'estat d'alarma es va procedir a la suspensió de totes les actuacions judicials i de tots els plaços processals, salvo unes activitats que es consideren essencials que es tenen que garantir i que es tenen que desenvolupar. I aquestes activitats essencials són qualsevol actuació judicial que de no practicar-se causa un perjuicio irreparable, després la ratificació dels internaments involuntaris urgents que es produeixen en la planta de psiquiatria de l'Hospital de Gandia, mesures cautelars de protecció a menors, després en els juzgats d'instrucció i de violència sobre la mujer, detesos, ordres de protecció, mesures cautelars en matèria de violència de gènere i de menors, en el registre detesos i causes emprès, qualsevol tipus de detesos, i en el registre civil
esto s'assegura l'expedició de llicències d'enterrament i s'assegura també les inscripcions de naixement en plaç. Estes són les actuacions que estan desenvolupant-se. Hem establit uns sistemes de turnos, tant per part dels magistrats com per part dels lletrats de l'administració de justícia com per tant dels funcionaris, minimitzant o establint el màxim possible o reduint la presència física el màxim possible en el que són les sedes judicials, potenciant totalment el treball per via telemàtica, però garantint en presència física aquests servicis mínims que li estic dient. Li puc donar una data de que en la primera setmana de l'estat d'alarma aquestes actuacions judicials en el que són els juzgats de Gandia se'n van produir 59. O sigui, durant la setmana passada es van dur a terme 59 actuacions judicials de les que l'estat d'alarma establia com a servicis mínims o essencials que es tenien que desenvolupar de tota manera. No sé si 59 són molts, poques, donades les circumstàncies. Què opina vostè? Pues són les que van entrar. O sigui, totes les actuacions essencials i urgents que van entrar li se va donar tràmit i es van resoldre. Un d'aquests serveis mínims que vostè ha apuntat preocupa especialment. Em referís a les dones que pateixen una situació de maltractament i que estan confinades a les seues cases ara mateixa amb els seus maltractadors. Els jutjats de violència de gènere funcionen amb serveis mínims, però funcionen. Sí, sí, el juzgat de violència de gènere, el juzgat de violència sobre la mujer, està funcionant, o sea, i està resolguent i tramitant qualsevol tipus d'actuació que li està entrant. Per tant, això són actuacions urgents, són actuacions essencials i estem donant-li resposta immediata a qualsevol actuació d'aquest tipus i les de l'altre tipus d'activitats urgents a les que hem fet referència en anterioritat. Senyor Navarro, què passa amb aquests judicis que estaven previstos, que ja tenien una data fixada per a aquests dies? S'aplacen, rebran noves convocatòries, les persones interessades? A veure, com a conseqüència del decret d'estat d'alarma, com li ha dit antes, es produeix la suspensió de totes les actuacions judicials i de tots els plaços processals. Evidentment, totes les actuacions no urgents compreses en el període de temps que abarca l'estat d'alarma es consideren suspeses. Una volta s'alça l'estat d'alarma, que els ciutadans no tinguin la menor duda de que es posarem a assenyalar en la màxima premura possible totes aquelles actuacions judicials que han quedat suspeses pues, per donar-li una eixida en el mínim temps raonable possible. Bueno, serà una situació complicada perquè hem parlat amb vostè moltes vegades de la situació tan complicada que viu el món de la justícia, de la quantitat de judicis pendents als quals hi haurà que acumular ara tots aquests que han quedat doncs, aplaçats. Sí, però ja li dic que a veure, jo em compromet personalment i supon que també em compromet en nom de tots els meus companys, de tots els lletrats que treballen en les sedes judicials i dels funcionaris, a que donarem tot el possible perquè tots aquests procediments que han quedat aplaçats o suspesos tinguin una eixida en el menor temps possible dins de la circumstància o del temps tan extraordinari en el que estem. Senyor Navarro, ja per últim, per aclarir un poc la situació, les persones que ara mateixa necessiten realitzar algun tràmit administratiu que depenga del Palau de Justícia, quin seria el procediment? Què haurien de fer? Han de sol·licitar-ho des de casa, de forma telemàtica? Han de presenciar-se allí? Què han de fer? Anem a veure, com he dit, les actuacions judicials i els plaços processals en caràcter general estan suspesos. Únicament es poden tramitar per el mateix contingut del decret d'estat d'alarma, únicament es poden tramitar les actuacions essencials i urgents a les que feia referència. Si algú es considera que està incluït en una actuació urgent, a veure, en el Palau de Justícia, en tots els juzgats, presencialment, n'hi ha alguna persona que li pot donar aquesta informació. Per tant, esto, i per telèfon en tots els juzgats n'hi ha persones presencials que li poden donar qualsevol tipus d'informació a qualsevol persona. Anem a veure, per evitar desplaçaments innecessaris i per evitar riscos innecessaris, jo sí que agrairia
que en vez de qualsevol duda que pugui tindre qualsevol persona, que en vez de acudir personalment a lo que és la sede judicial, que agarre el telèfon, que quidre per telèfon, que li se donarà tota la informació possible. Pues Juan Antonio Navarro, com sempre, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Jutge Dega, del Palau de Justícia de Gandia, ojalà tornem a la normalitat el més pront possible i cuides vostè i tot el personal del Palau de Justícia. Gràcies. Moltes gràcies i igualment cuideu-se molt. Bona tarda. Seguim amb més assumptes. Els proposem ara recórrer alguns dels carrers de la ciutat nord-americana de Los Angeles, perquè allí viu i treballa una jove de Oliva. Ella és ballarina, coreògrafa, també ha fet pues, ja els seus primers passos en direcció de cinema. Ella és Mari Cebrián. Hem volgut que agafara el mòbil i gravara una de les seues sisides, de les poques sisides, perquè també està confinada a casa, per exemple, per anar al banc i passar per algun parc per veure esos carrers de la fama de Los Angeles, que normalment estan replets de gent, com estan deserts. Així és que anem a recórrer alguns carrers de Los Angeles de la mà de la jove d'Oliva, Mari Cebrián. Avui és de casa. Me'n vaig al banc a per monedes de 25 cèntims perquè si no, no puc fer llavores. Així no tenim llavora en casa. Normalment tenim un quartet que és per a tot el veïnat i ahir n'hi ha llavores i secaores. Entonces, cada llavora has que posar 25, 5 monedes de 25. A veure si tinc una per així. Això. Entonces me vaig al banc a per monedes, perquè si no tinc monedes no puc llevar la roba. Així que no res, vaig a posar-me això que no sé, pues esta és, així no estem xiquets. Que fort. Bueno, crec que això va així, no? No estic molt segura. Així i en els guants. Bom. I este. No vull ara respirar, tio. En fi. A veure, la veritat és que no n'hi ha molta gent pel carrer, eh? Ara vos ensenyaré. A veure, n'hi ha... N'hi ha cotxes que suposo que aniran a treballar o el que siga, però... Molta gent pel carrer no n'hi ha. El que sí n'hi ha un poc és que pues la gent pues, se'n va a la muntanya, a la platja, que no deurien, la veritat. Però bueno. Pues mireu, ara estem en Hollywood Boulevard. Així deuria estar petat de cotxes. I la veritat és que n'hi ha quatre cotxes. Poca gent pel carrer, la veritat. La gent, pues, així anava a comprar i de vegades en quan suposo que algun passatger es pegarà. Però bueno. Bueno, veu darrere, no?, de mi, el que n'hi ha. Això són tendes de campanya, això, pues, són gent que viu en el carrer. I així, en LA, és molt comú. En el centre, en Downtown, hi ha un barri que es diu Skid Row, i allà n'hi hauran, per lo menos, jo què sé, 10.000 vagabundos o algo així, no? Vivint així, en el carrer, en tendes de campanya. Entonces, no sé jo... com van a fer això, perquè n'hi ha mogolló de vagabundos. Mireu, per exemple, aquest xic, no sé si és vagabundo o s'acaba de desmaiar, és que això és molt fort. Vaig a pegar la volta i a veure si està bé este home, tio. És que no sé si està bé.
Sí, està dormint. Vale, pues no res. Bueno, pues això. Acaba d'arribar al banc. Vaig a posar-me la meva mascarilla, que no sé ni com es posa això. És l'única mascarilla que tinc, perquè també s'han agotat així. No n'hi ha ni mascarilla, ni mascarilles, ni paper del vàter, tampoc. En fi. A veure, senyor. Vale. Per això, mascarilla, guants i el banc. Bé, doncs estem en el banc. I estem fent cola. Com veieu, la gent està amb mascarilles i fent 5 metres de distància cadascú. Bueno, ja quasi em toca. Doncs estan allí en guants, mascarilles i tot, els xics. Vale, tenga buen día. Igualmente, no, pero ya los pide, ¿o no? Bueno, pues ya está. Ya tinc les meves monedes i ja puc anar-me'n a casa a fer llevadores i a no eixir més, vamos. Bueno, això, torno a repetir, normalment està ple de gent i està buit, tot tancat. N'hi ha prou de cotxe, la veritat, però bueno, suposo que aniran a treballar. Estem en pleno Paseo de la Fama, que així està sempre ple de gent. I no hi ha ningú. Molt bé. Tot tancat, estem destancades. Gent fent deport, en els gossos, bueno, tampoc n'hi ha tanta gent, la veritat. Bueno, pues això és tot, perquè me'n vaig a casa. Un beset a tot el món, molta força, molta paciència, que així hem d'estar segur. Fer un mogolló de coses, n'hi ha un mogolló de coses que fer. Jo estic més ocupat que mai, tio, n'hi ha tantes coses online. En plan, feu coses que no ho feu mai, rotllo, coses que teniu por de fer, o vergonya, o jo què sé. Ara és mà de fer tot això. I no res, un beset a tots, a la gent que està fora també, que no pot estar amb la seva família. I, evidentment, moltes gràcies a tota la gent que està fora, supermercats, metges, tot. Per nosaltres, perquè és per nosaltres. I ja està. Molta força i un bes molt gran. No em toca la boca. Ja hem vist quina és la situació completament diferent del que estem acostumats a aquests carrers replets de gent com estan actualment buits. Els ha agradat? És interessant saber com està passant-se aquesta quarantena en diverses parts del món. Doncs bé, això ha sigut un avanç, perquè la setmana que ve connectarem a través de videoconferència amb Mari Cebrián per a conèixer com està un poc la realitat, el dia a dia, allí en la ciutat de Los Ángeles, de la mà d'esta jove d'Oliva. Hem de posar el punt i final, i avui volem tornar a posar aquest punt i final d'aquest magazín amb agraïments, aplaudiments a tot el personal de seguretat, sanitaris, de supermercats, de mercats, de botigues de proximitat del nostre carrer, aquells que treballen perquè tinguem els aliments a casa.
Agraïments a tots ells, i ho fem a través del vídeo, d'unes imatges que tornaven a repetir-se per segona vegada, crec, a les portes d'urgències de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Allí estaven Policia Nacional, Policia Local, bombers, personal sanitari d'este centre hospitalari de Gandia. Aplaudiments a aquests professionals que es juguen la vida pensant en tota la ciutadania. Amb aquestes imatges es diem fins a demà. Ja saben, a les 2 de la vesprada estarem puntuals a esta cita així en el magazín a Telesafor. Aplaudiments per a tots aquests professionals. ¡Compañeros!